Hola, sóc la Judit Caberol i estic aquí per acompanyar-te en aquesta visualització. Recorda que per accedir a altres meditacions i dinàmiques guiades per mi, pots contactar-me a través de les xarxes socials via Facebook, Instagram, YouTube i Twitter. Tria un lloc tranquil i seu còmodament, tan còmodament com et sigui possible. I deixa que els teus ulls es tanquin, total o parcialment. Nota com se sent estar en el teu cos, ara i aquí, en aquest precís instant. Quines sensacions estàs tenint? Potser notes els batecs del teu cor. Potser notes el moviment de la teva respiració en el teu tronc. Potser sents alguna sensació generalitzada, alguna vibració, algun formigueig. Potser alguna sensació més específica com la pressió de la pelvis sobre el seient o la temperatura de les mans. El pes de les espatlles. La salivació dins la boca. Qualsevol sensació, nota-la. Nota-la amb una actitud amable, amb una actitud amorosa, maternal, amb curiositat i atentament. Observa el teu cos, ara i aquí. Ara i aquí. No hi ha cap necessitat d'anar a buscar una sensació concreta o una emoció concreta. Permet que siguin les sensacions, les emocions, les que vinguin cap a tu. Tu només mantinga't assegut, asseguda, en quietud, observant tot allò que aflora en el teu cos. No hi ha una manera correcta ni incorrecta de fer això que estàs fent. Simplement es tracta de sentir el teu cos, de sentir tot el que es va fent present ara, donant permís a tot això que se't va mostrant.
I si apareix una sensació agradable, li dones permís per ser, per mostrar-se, i després la deixes marxar. I si el que arriba és una sensació desagradable, li dones permís per ser, per mostrar-se, i després la deixes marxar. Tan sols ves observant tot això que es va presentant. Tan sols sent el teu cos. I dona't permís per estar així, en quietud, enmig de la teva experiència, enmig del teu sentir. Deixa que sigui així, tal i com és. Sense necessitat de fugir de cap sensació. Sense necessitat d'enganxar-te a cap sensació. Sense necessitat d'etiquetar res com a bo o com a dolent. Simplement permetent que sigui així, tal i com és. Sentint com és per tu avui estar completament present en la vivència del teu cos, ara i aquí, en aquest precís instant. Així, molt bé, permetent sense jutjar, permetent sense etiquetar. Ara i aquí, completament present en la vivència del teu cos.
I quan estiguis preparat, quan estiguis preparada, ves obrint lentament els ulls. Mou-te una mica, empassa saliva i fes alguna respiració una miqueta més profunda. Notant els efectes d'aquest estat de presència. Gràcies per deixar que t'acompanyi. I si necessites o et ve de gust treballar algun bloqueig o alguna emoció o situació que se't fa difícil a dia d'avui, contacta'm. Puc acompanyar-te com a terapeuta. Aquí estic per tu. Cuida't molt i fins aviat.